Barcelonins i barcelonines, que la nostra ciutat no està feta per portar el burca és una cosa que vaig descobrir jo solet. Va ser fa uns mesos, quan al poble vam celebrar la primera calçotada popular. Allò era un drama, sobretot perquè no hi ha Déu que tregui les taques de Romesco. Aquell dia vaig decidir que, com a alcalde de Barcelona, prohibiria l'ús dels burques als edificis municipals, com per exemple els poliesportius. I no només perquè sigui un signe d'opressió, sinó perquè portar burca a Barcelona no és pràctic. No és pràctic per prendre el sol. Ni per jugar a tenis. I sobretot, no és pràctica la piscina. Senyora, però què fa? Que no coneix les normes del poliesportiu. Molt bé, senyora, molt bé. Així en neda, sí, senyora. Vaya tela. A partir d'ara no n'hi haurà prou amb això. A partir d'ara s'haurà de treure el burca. Ho sabia? És que no llegeix els diaris. Doncs s'han de llegir. Sobretot el periòdico. I ara, per acabar el gag, em tiraré a la piscina. Vestit així no és una bona idea, Tirar-me a la piscina per anunciar els Jocs d'hivern sí que era una mala idea. Ara és només per refrescar-me. Som-hi. Quin planxasso, hòstia. Doncs espera't a les eleccions. Escolta, vaca! Que m'hem quedat que no llegies els diaris! Ai, ai, ai. Ai, ai, ai!